Joan, Joan Pons, alcalde d'esta Via de Campos, aquí a Mallorca. Fa 5 anys. Nosaltres l'únic que hem fet ha estat mantenir, però treball. Això és una tradició molt antiga, el d'anar a Sant Blai i Campos, la setmana de Sant Blai. Contento con la participación de toda esta gente que llega a concentrar en estos eventos. Si la gent participa, nosaltres sempre estem contents. Exacte, se fan perquè la gent participi. Háblame un poco de la tradición de Sant Blai. Háblame un poco. Sant Blai és una, segurament és la capella o la iglesia més antiga que hi ha dins el terme de Campos. És una capella, una iglesia rural, i que pareix que pot ser fins i tot l'origen religiós de la parròquia de Campos, que llavors la parròquia va ser de Sant Julià, però per aquest nucli l'haurien de cercar per aquí per Sant Blai. Que, també hem de dir que a Campos la gran majoria de la gent vivia fora vila i era gent que estava... Que és un poc això. No? Te diviertes, Joan, te diviertes. Si la gent participa, no entenia molt bé. És el que m'agrada. Com que no sorprendràs la pròxima vez? Bueno, ara no sé, ara m'apareix que el pròxim que ve em duu a la rua, Francisca. Ara fins a la rua tenim dues setmanes de descans. Bueno, gràcies, Joan, alcalde de la Villa de Campos, en Mallorca, gràcies. ¿Cómo lo lunes? Te veo muy bien, al lado. Gracias. Me falta tiempo. Ya no haya terminado la obra. Enseguida, no. Falta tiempo. Va a ser buen día hoy. Cuando hace sin niebla, dice que va a ser buen día. Calor.
Ay, ya está. Vamos, vamos, vamos. Vamos, chicos. Bueno, vamos a ver, ¿eh? Mira, mira, sí, ya dijo que...